5 propostes en una única materialitat és la proposta que presento aquí al Medol, dins del cicle de la tercera, i l'encàrrec és fer una proposta de work in progress. Jo vaig voler treballar el work in progress a partir no de la materialitat de l'obra, sinó de la construcció de significat. Entenem que avui dia l'art contemporani sobretot se dirigeix en el terreny de la construcció de significat. Jo l'he agafat com a referència, inclús per ubicar una mica el punt de partida de la peça. Crec que hi ha un moment fundacional que és el ready-made de dutxar amb la font, l'urinari, que simplement el trau del seu lloc habitual i el col·loca. I he portat 9 bales de palla, les he col·locat aquí al mig, i en la idea de que, en primer lloc, al situar-ho en un espai expositiu, canvia completament el context i, per tant, ja comença a circular el significat d'una forma diferent a com aquestes paques de palla estan en el seu espai habitual, en un magatzem, en una granja, etc. I després el segon gir té a veure en el work in progress i en la participació, perquè proposar a les persones que han participat el dia de la presentació de l'obra, proposar-los 5 mirades diferents sobre el mateix objecte i, per tant, al final aconseguir tindre una exposició de 5 peces en les quals només hi ha un objecte. En principi, des dels paràmetres de la trastera, ells treballen de forma quasi com artivista, no? És a dir, així com art de guerrilla. Anar a un lloc, fer una acció, el públic, per dir-ho d'alguna manera, pot participar del procés de creació i de la mateixa manera que apareix, se desmunta i desapareix el mateix dia. Un material efímer, que tingués aquesta fragilitat, aquesta cosa que, de fet, va caient, se va com desmoronant una mica, i també que fos un material natural. Clar, soc de les Terres de l'Ebre i és com un paisatge molt proper.